Hola, benvinguts a ara ja sí, l'últim tutorial, l'últim vídeo tutorial de gestió de projectes. Aquest dedicat a un tema que, tot i que sembla molt complicat, en realitat no ho és tant. Es pot arribar a complicar molt, però aquí no necessitem més que veure la base, el més senzill amb el qual podrem presentar qualsevol projecte, i si ens demanen més, doncs ja ho afegirem. La idea és simplement el tema del pressupost, de com pressupostar un projecte, i no només això, sinó fer una mica d'anàlisi econòmica d'aquest projecte. L'anàlisi econòmica d'un projecte té dues vessants, la inversió i la recuperació de la inversió. Així que anem a pams. Ho farem tot això amb una eina ben senzilla i de fàcil accés com és l'Excel, per tal que es vegi molt fàcil i ràpidament. Inversió en un projecte. La idea és tan senzilla com simplement sumar totes les despeses necessàries que tindrem per tal de poder enllestir el projecte, per tal de poder-lo fer. Així que amb un full d'Excel pelat, l'única cosa que tenim que fer és posar-hi tots els conceptes, depenent del projecte aquests conceptes seran molt diferents, i a cadascun d'ells assignar-los la partida pressupostària que hem previst. Val a dir que per fer aquest càlcul de la inversió és particularment útil haver fet primer la planificació, perquè a través de programaris informàtics com Open Project, que ja coneixeu, ens podem molt fàcilment crear un pressupost gràcies a la introducció de les tasques i dels costos dels recursos que necessitem per fer cadascuna de les tasques. De manera que cadascuna de les tasques té assignats uns recursos, i aquests recursos poden ser humans, poden ser materials, poden ser costos pressupostaris del tipus que siguin. Tots ells són assignats, quantificats, i per tant aquesta mateixa eina ens acaba donant un pressupost més o menys aproximat del que costaria. És una molt bona manera de no perdre's en el camí, de no oblidar conceptes ni partides. En qualsevol cas, el que ha de quedar és una cosa semblant a aquesta, és a dir, una llista de conceptes amb unes despeses que acaben sumant un total d'inversió. Fins aquí el tema de la inversió. No hi ha més. No hi ha més. En la segona part, que és la recuperació de la inversió, sí que hi ha una miqueta més de treball. I aquesta és la part que anem a veure en aquest segon full. Recuperació de la inversió es tracta de descobrir quan recuperarem la inversió, és a dir, és una qüestió de temps. És un simple càlcul de sumes i restes que ens acaba donant una xifra que és de temps, és una xifra temporal. Ens diu en quant de temps recuperem aquesta inversió que estem fent per començar aquest projecte. La idea és molt senzilla, fixeu-vos l'estructura. Hem de fer el que se'n diu un pla de tresoreria, és a dir, veure quines seran la fluctuació de diners, tant d'entrada de diners ingressos com de sortida de diners despeses, al llarg del temps en el qual nosaltres comencem a fer el projecte. Nosaltres obrim el nostre negoci, el nostre hotel, fem el nostre esdeveniment, el que sigui, i arriba el primer mes d'activitat. Aquí he començat a posar-ho des de gener perquè ens quadri a nivell d'any, però no té per què començar al gener. Podem començar al mes de juny, per exemple, tant se valdria, no? Seria exactament el mateix. Així doncs, el primer mes de gener, fixeu-vos que el que tenim és aquí, de fet el que tenim aquí dalt és la franja temporal, que es pot allargar diversos anys. Aquí hem fet una versió reduïda d'un any i escaig, i en els quals li haurem d'assignar els ingressos, tant els típics com els atípics, amb un total, i les despeses que s'aniran generant o que preveiem que s'aniran generant al llarg del temps, tant a nivell de personal, de local, subministraments, promoció i 1000 altres conceptes de despesa que dependran moltíssim del projecte, però que en qualsevol cas ens donaran aquest total de despeses. Fixeu-vos que aquesta xifra d'aquí, total despeses, és el total de despeses del mes 0 d'activitat, és a dir, és la inversió. Si em permeteu, torno a la pestanya d'inversió per veure que és justament aquesta xifra d'aquí que hem calculat amb tots els conceptes de la inversió. Així que aquests 31.000 euros en aquest cas acaben venint aquí al principi de tot com a signe negatiu per descomptat perquè és una despesa inicial del projecte. I partirem a partir d'aquí i tirarem endavant en els diferents mesos febrer, març, abril, etc, fins a arribar a vagi vostè a saber quan. Després arribem a aquest punt. En paral·lel a tot això, hi ha un parell de càlculs automatitzats que podem fer amb Excel, molt senzills, com són el cash flow i les despeses acumulades. Què és el cash flow? El cash flow és molt senzill. El cash flow, com podeu veure en la fórmula, es tracta simplement de sumar els dos conceptes d'ingressos i de despeses. Només això. Els ingressos són positius, les despeses són negatives, com que en aquest primer mes d'activitat hi ha 0 ingressos i en canvi hi ha 31.000 euros de despeses, el resultat per descomptat és negatiu, menys 31.000 euros.
I en les altres caselles que el continuen és exactament el mateix, casella d'ingressos més la casella de despeses, que com que sempre és en negatiu ens acabarà donant sempre una xifra com si fos una resta, i així es va acumulant. Això, aquest resultat, aquest cash flow, són els diners, és el balanç, per dir-ho així, és el balanç mensual, simplement. I afegit aquest càlcul de cash flow, hi afegim el total de despeses acumulades. El total de despeses acumulades no és més que la suma, com ho podeu veure aquí, de les despeses del mes anterior més el mes actual. De manera que seran despeses, fins que arribi un moment en què, gràcies a que comencem a tenir beneficis, perquè hi ha molts ingressos, això començarà a reduir-se i arribarà un moment en què estarem en positiu. Ja no seran despeses acumulades, sinó que en aquest cas ja serien ingressos, si tu vols. De què ens serveix aquesta última casella? Aquesta és justament la casella que ens serveix per donar resposta a aquesta pregunta de quan recuperarem la inversió. Quan la recuperarem? Quan aquestes despeses acumulades arribin a 0. I aquí, amb un format condicional d'Excel, les he vingut a marcar amb aquest color diferent. Arribat a aquest punt, amb aquestes xifres que ara tenim aquí i que en seguida revisarem, arribat en aquest punt d'aquí, el mes d'octubre del primer any, hauríem ja recuperat la inversió i a partir d'aquí, gràcies a que tenim uns ingressos que comencen a ser elevats i més o menys sostinguts depenent de l'estacionalitat, i que tenim unes despeses que ja han estat cobertes i han estat pagades totes les que estaven pendents, incloent-hi fins i tot la inversió inicial, podem dir que a partir d'aquest moment el nostre negoci, si és que és un negoci, genera beneficis. Repassem, si voleu, quines són les xifres que hem posat a dins. Ja veieu que a nivell bàsic d'ingressos, despeses, cash flow i despeses acumulades no hi ha cap secret. Total d'ingressos, la suma dels diferents ingressos, total de despeses, la suma total de les despeses per mes, cash flow no és més que la diferència entre ingressos i despeses, i finalment les despeses acumulades, que no són més que les despeses que ja teníem acumulades abans d'arribar aquest mes i les despeses que ha generat aquest mes, fins al punt en el que això deixi de ser així. Deia, per tant, repassem, si voleu, ràpidament com podem omplir aquestes caselles interiors. Les caselles interiors s'han d'omplir de bones a primeres amb una previsió molt estàtica i molt rígida que després podem flexibilitzar. Per exemple, deixeu-me començar per la part de despeses. Nosaltres hem calculat que per portar el nostre negoci tindrem unes despeses de personal d'uns 15.000 euros cada mes. I tenim unes despeses de local de lloguer d'aproximadament 3.500 euros i una de subministraments i de promoció, una partida que assignem a comunicació, promoció i màrqueting, etc. Més o menys, per agafar uns quants conceptes ja ens val. Però clar, aquestes xifres són totalment estàtiques, com us fixeu. Hem calculat així per sobre, que és el que podríem necessitar, però de personal segurament n'anirem necessitant més a mesura que tinguem més clientela. Per tant, arribarà un moment que podem calcular passat uns quants mesos i dius, mira, nosaltres som un negoci que tenim una estacionalitat bastant forta, per tant, a partir del mes de juny, juliol, agost, tots aquests mesos segurament necessitarem més gent, així que calculem que necessitarem més personal i aquest personal extra ens generarà uns costos extras, així que en aquests mesos de juny, juliol, agost i setembre, per comptes de 15.000, segurament podrem estar parlant de 20.000 euros. Fins i tot és possible que el mes d'agost, que és la punta de feina més grossa, puguem arribar als 25.000 perquè necessitem agafar fins i tot més gent i potser al setembre fins i tot encara els tindrem per aquí, tot i que a l'octubre després tornarem a una certa normalitat degut a l'estacionalitat de la que parlàvem. O no, o simplement algú pot pensar que és que hem crescut i que per tant a partir d'aquest moment les despeses seran aquestes de personal, com a mínim. Bé, d'acord, qualsevol de les opcions és vàlida, depèn del projecte que tinguem entre mans. El mateix ens pot passar amb el tema del local, que preveiem que hi ha unes despeses fixes de mes a mes, però que arribarà un moment, segurament a principis d'any, en què aquest lloguer se'ns apujarà i per tant ja no seran 3.500, sinó que segurament seran uns quants més. I per tant podem calcular segurament doncs, una miqueta sobre el que estava previst, com per exemple 4.000. El mateix ens pot passar amb el tema de subministraments, el mateix ens pot passar amb el tema de promoció, que és particularment interessant, doncs pot tenir fluctuacions importants. Nosaltres podem pensar, per exemple, que al principi necessitem fer un esforç de promoció important, sobretot a mesura que s'acostin els mesos pico, els mesos que realment volem treure-hi molt de profit, volem estar molt presents a tot arreu i per tant ens estem gastant bastant més diners dels que estava previst. Però arribat un determinat
una determinada data, segurament tot això torna a la normalitat, fins i tot, com que ja tenim una miqueta de rodatge pels primers mesos d'activitat, segurament això ho podem rebaixar i tirar-ho molt per sota del que estava previst. I per tant només tenim que arrossegar una miqueta aquesta casella i reduir aquests costos. Podeu veure, per tant, que el que estem fent és, sobre un estàndard fix, anar afegint-hi aquestes variables, aquestes variacions que venen en funció de molts factors, com poden ser estacionalitat, inversió, intenció estratègica, poden ser molts els factors i aquí dependrà del projecte que tingueu entre mans. El mateix ens passa en la part d'ingressos. Fixeu-vos en la part d'ingressos que hem fet una petita primera aproximació parlant de que el primer mes no hi haurà ingressos, el segon potser n'hi haurà algun, després ja comencem a disparar-nos i a mesura que s'acosten els mesos bons, segurament, gràcies també a l'esforç que estem fent de despeses de màrqueting, etc., segurament també tindrem un pico de gent que podem preveure de clients i això ens fa pujar aquesta facturació i per tant va creixent, tot i que, degut a l'estacionalitat, després es rebaixa una miqueta. Aquesta estacionalitat, que ja l'hem marcada així, després nosaltres, amb els nostres estudis a les mans i les nostres previsions, podem retocar-los i dir, no, és que això segurament farem aquí una campanya extra per intentar que no baixi tant i, per tant, en aquesta part d'aquí de novembre intentarem fer una campanya forta de publicitat, esperant que amb aquest esforç d'aquí, segurament per comptes d'arribar a aquests 20.000 que teníem previstos, segurament arribarem als 30.000 i vés a saber, segurament això acabarà allargant-se també al mes de gener, amb la qual cosa aquesta inversió de màrqueting doncs, segurament quedarà recuperada. Al final el que hem de fer és jugar amb això i si no ens agraden aquestes xifres o ens semblen que són molt toves, doncs les podem rectificar i de fet, bona part d'aquesta feina que nosaltres hem de fer en l'anàlisi econòmica té a veure justament amb imaginar aquests escenaris i veure que si fem això, és a dir, si per exemple contractem a gent per tenir-la amb nosaltres durant l'estiu per donar sortida a tota aquesta estacionalitat i després els mantenim amb nosaltres, se'ns dispara el pressupost i no recuperem la inversió en el primer any, que potser és una de les intencions que nosaltres teníem. Així que direm, no, mira, al final, al setembre, quan això s'acabi, tornarem a tenir la mateixa gent que teníem abans. I si de cas, ja els recuperarem més endavant quan ens faci falta. I així reduïm les despeses i tornem a recuperar la inversió en el primer any. Aquest és el joc, jugar a escenaris. I Excel ens ho permet fer d'una manera molt senzilla, simplement plasmant un primer escenari inicial, molt rígid, molt sòlid, massa sòlid, que nosaltres hem d'anar rectificant sobre la marxa per intentar anar trobant quins són les xifres que ens quadren més. Per descomptat, aquest exemple que us he posat aquí no li heu de fer massa cas en el sentit de que és extremadament optimista i pocs negocis hi ha que en el mateix primer any aconsegueixin recuperar completa la inversió. Però en qualsevol cas, com a exemple, jo crec que ens val per il·lustrar-ho, vosaltres ho podeu allargar més si us ve de gust en els vostres projectes, però fixeu-vos que al final la clau està justament en quina és la casella que ens marca el moment en el qual, a partir d'aquell moment, generem beneficis. És a dir, que ja hem recuperat tota la inversió, no només la inicial, sinó la que s'ha anat generant sobre la marxa degut a les despeses dels primers mesos i, per tant, els balanços negatius que teníem aquests primers mesos. Aquesta xifra, que no és aquesta xifra d'aquí, sinó és aquest termini temporal de dir que en 14 mesos o 15 mesos en aquest cas recuperem la inversió, és una xifra i és una dada important que necessita sentir qualsevol inversor o qualsevol client del nostre projecte. Necessita saber quan recupera això. Necessitarà saber altres coses, però aquesta és absolutament fonamental. Necessita saber quants diners ha de posar damunt de la taula per muntar tot això i en quant temps ho recupera per començar després a guanyar-hi calés i que la seva inversió sigui francament rendible. Això és l'anàlisi econòmic d'un projecte en la seva versió més light i senzilla, però que tot i ser light i senzilla és la que requereix tots i cadascun dels projectes que haguem de fer. A partir d'aquí podem afegir més coses i podem afegir-hi conceptes que segurament us poden sonar, com el TIR, el BAN, el ROI i totes aquestes qüestions que són afegitons i que ens van molt bé, però que no són la base i que amb aquesta base és més que suficient el que necessitàvem en aquest cas d'aquests projectes pel fet.